Dani Comas segueix recollint triomfs. Aquesta temporada s'ha proclamat campió d'Espanya de bici trial i campió d'Europa de bike trial. Dos èxits més pel gavanenc que recorre el món a sobre de la seva bicicleta. Comas i l'Ajuntament de Gavà han signat un conveni de col·laboració que, entre d'altres objectius, té el de difondre a la ciutat aquesta especialitat esportiva i també que Comas faci servir a les competicions oficials l'eslògan «M'encanta Gavà». El conveni de col·laboració entre el Patronat de Serveis Comunitaris i Dani Comas compromet a l'Ajuntament a donar una subvenció de 2.800 euros a canvi de que l'esportista gavanenc faci constar els elements de publicitat de la seva activitat al logotip de l'Ajuntament arreu del món. Comas es compromet, a banda d'això, a fer difusió puntual a la ciutat de la seva especialitat esportiva. Un conveni que farem una exhibició el dia 27 aquí a la Festa Major de Gavà. Després també farem 3 escoles tallers, que sobretot això és el que veig important, ja que intentem potenciar el bike trial aquí a Gavà. Jo crec que hi ha gent que sap el que és i que practica, però si té la possibilitat de poder posar-s'hi més a dintre i poder agafar una bici de trial i poder practicar-ho, jo crec que serà molt més positiu. A banda dels compromisos signats, Dani Comas col·laborarà amb l'Ajuntament en l'adequació d'una pista de bike trial en un lloc encara per determinar. Només falta començar a parlar-ho més en sèrio i poder fer-ho. I jo crec que és una cosa positiva, perquè els nens, a més igual que estan als parcs, estarien als parcs i poden fer d'esport, que és l'important també. Ja sigui bike trial, sigui freestyle, BMX, tot el que sigui relacionat amb l'esport jo crec que és important pel jovent. Les característiques naturals del turó del Calamot i els seus voltants fan de Gavà un lloc idoni per la pràctica i l'entrenament d'aquesta especialitat esportiva. Tots coneixen el Calamot, coneixen a vegades més el Calamot i cap al nom de Gavà, perquè les característiques que té aquesta muntanya són ideals tant per la pràctica del bike trial com per la pràctica del trial. I jo crec que és important i és potenciar això una mica més, intentar posar aquesta gent que ve aquí que també ho vegin els nens joves d'aquí. El currículum esportiu d'en Dani Comas és espectacular i avui en dia és considerat el número 1 del món de bike trial.